tres, un, dos, tres. Un, dos, tres, un, dos, tres. Baixen pel preventori, porten les torxes enceses. Des d'on estigues, mira allà dalt, veuràs l'estrela brillar, veuràs l'estrela brillar. Com formiguetes de negre i roig, els patges van creuant els ponts, buscant la llum als ulls de cada infant. Pot ser també dels grans, i pot ser també dels grans. Pugen al barri més alt de la ciutat, serpentegen els carrers, les timbales anuncien que han arribat les il·lusions i els paquets, les il·lusions i els regals. Mentre a la plaça espera la gent impacient perquè fa fred, els heralds fan sonar trompetes al vent per rebre reis mags d'Orient que porten regals per al nen, com sempre or, mirra i encens, que porten regals a xiquetes i xiquets que esperem.